Presentem el ball Mr. Paul amb mi. És un ball del David dedicat al Paul. És un ball de 38 counts. I la característica és que aquests tacs tots es fan a la paret de les 6. Comencem els 38 counts. Amb la cama dreta en diagonal esquerra farem kit i ara que farem diagonal dreta i amb l'esquerra farem kit. I pas, lo, pas. Pas, lo, pas. Stop. Dues patades al davant, patada, patada. I cap enrere. Amb l'esquerra farem punta mitja, punta mitja i un rock step de l'esquerra per frenar. Amb aquesta esquerra cap endavant farem punta i mitja i un rock de la dreta per frenar. Ara estem mirant a la paret de les 6 i cap a la nostra dreta farem un ball acabat en cross, ball, dos, tres, cross i un pas llarg amb la dreta cap a la dreta, pas llarg, un stomp de l'esquerra al costat i un stomp al davant en diagonal. Amb la cama dreta farem un scuff, stomp al davant, obrirem taló i tancarem. I amb la cama esquerra, agafant l'altra diagonal, un scuff, stomp, i aquest cop obrirem dues vegades el taló. Un, dos, tres i quatre. Set, vuit, kit i kit i pas, no, pas, stomp, patada, patada, punta mitja, rock step, punta mitja, rock step, bany, dos, tres, cross, parcial, stop, stop, mescaf, obrim, tanquem, mescaf, obrim, tanquem, obrim, tanquem. Comptat. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Paret de les 6. Començant amb la cama dreta, farem en diagonal esquerra un kit i amb la cama esquerra cap a la dreta. Diagonal dreta, farem kit i. Ara cap endavant farem amb la cama dreta un pas, lo, pas i un stomp. Cama esquerra, dos patades al davant, patada, patada i cap enrere farem amb l'esquerra punta mitja. Punta mitja i rock step per frenar. Ara amb l'esquerra cap al davant farem punta mitja i un rock de la dreta per frenar. Cap a la nostra dreta farem un bany, dos, tres, acabat en cross i un pas llarg, un stomp de l'esquerra al costat i un stomp una miqueta al davant en diagonal. Amb la cama dreta, scuff, stomp, obrim taló, tanquem, tanquem. Amb la cama esquerra, scuff, stomp, obrim, tanquem, obrim, tanquem. Amb la dreta una vegada, amb l'esquerra dues. 7, 8, kit i kit i pas, no, pas, stomp, patada, patada, punta, punta, mitja, rock, step, punta, mitja, rock, step, bany, dos, tres, cross, pas, llarg, stomp, stomp, mescaf, obrim, tanquem, mescaf, obrim, obrim. Anem a fer les dues parets seguides, de les 12 i de les 6. 7, 8, kit, i, kit, i, pas, lo, pas, som, patada, patada, punta, mitja, rock, step, punta, mitja, rock, step, bany, dos, tres, cross, pas, llarg, stomp, stomp, escaf, obrim, tanquem, escaf, obrim, obrim, i, kit, kit, pas, lo, pas, som, patada, patada, punta, mitja, rock, step, punta mitja, rock step, bany, dos, tres, cross, pas llarg, stomp, stomp, mescaf, obrim, tanquem, mescaf, obrim, obrim. Anem a passar a explicar els tacs. Els tacs es fan tots a la paret de les 6. Primer l'explicaré aquí al davant i després el farem al darrere. El primer tac de 8 cops
Una vegada que hem acabat el ball, què hem fet? Obrim amb la dreta, obrim amb l'esquerra, farem enrere, diagonal, hop, diagonal, hop, diagonal, hop, diagonal, hop. I d'aquí ja farem els kits per tornar a començar. Val? O sigui, és 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I aquí ja comencem. Aquest seria el primer. Anem a fer-lo a la seva paret. 7, 8, enrere, hook, enrere, hook, enrere, hook, enrere, hook. I aquí comencem, kick, kick, i pas, drop, pas. Segon tac. Aquest té 32 cops. Comença exactament igual que el tac 1. O sigui, després d'haver fet, obrim amb la dreta i obrim amb l'esquerra, comencem el tac fent enrere, hook, enrere, hook, enrere, hook, enrere, hook. Cap a la nostra dreta, un bàsic. Ball, dos, tres, acabat en punta. Tornarem a una volta. Volta, dos, tres, escaf. Amb la dreta un vodevil. Vodevil, taló, hook. I començam a la dreta els passitos. Dreta, esquerra, dreta. Temps. Amb la cama esquerra, un roc davant, un pas enrere. I amb la cama dreta farem rodoneta, rodoneta. I aquí ja començarem les patades. Comptat. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, i 1, 2, aquí ja començaríem una altra vegada al ball. Anem a fer-lo a la paret que li correspon, que és la paret de les 6. 7, 8, diagonal, hook, diagonal, hook, diagonal, hook, diagonal, hook. Bàsica a la dreta, punta i volta. Vodevil, vodevil, taló, hook. Pas, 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 temps. Rota, van passar enrere. Rodoneta i rodoneta. I aquí ja comencem el ball. El primer tac és després de la paret número 3. El curt. El segon tac és després de la paret número 5, el llarg. I el tercer tac és després de la paret número 7 i també és el darrere. Obrim amb la dreta, escaf, i dos obrims amb l'esquerra, que és el final del ball. Ara, de cop, girarem mitja volta, ens esperarem un moment i continuarem amb la música que ens ho dirà el tros del final del ball a partir de l'slide. O sigui, slide, amb l'esquerra stomp, stomp, amb la dreta escaf, obrim, tanquem, escaf, obrim, obrim. I per acabar el ball anirem amb la dreta cap enrere fent pas llarg i arrossegant l'esquerra. Haurem fet amb la cama esquerra l'obrim, tanquem, obrim, tanquem. Ara girarem mitja volta, d'acord? 7, 8, mitja, passeant. Estom, estom, escaf, obrim. Escaf, obrim, obrim i enrere. Anem a fer la paret número 7 i al final. La paret número 7 començarà aquí i al final, recordeu que serà allà. 7, 8, kick i kick. I pas, lo, pas, estom, patada, patada, punta, mitja, rock, step, punta, mitja, rock, step. Bany, dos, tres, cross, pas, llant, estom, estom, escaf, obrim, tanquem, escaf, obrim, obrim, mitja volta, pas, llant, estom, estom, escaf, obrim, escaf, obrim, obrim, i pas, llant. Bucket, suds in the sink, chickens in the skillet, ice in the drink, heads in the clouds, diamonds in the rough, he's in a Chevy and I'm in love. Pappy's in heaven, mama's in town, daddy's in the doghouse, corn's in the ground, sister's in a room smoking God knows what, he's in a Chevy and I'm in love.
chimes, stars in a line, he's in the drive and I'm in love. Tips in the apron, hair's in a braid, Mercury's all in retrograde. Silver in the spoon, no blue in his blood, he's in Levi's, I'm in love. Talking about who, I'm out of my mind, two bottles into a bottle. Good Lord Almighty, mama, don't wait up, 'cause ooh.